Molina, creadora i fundadora de la companyia La Formigueta Curiosa. La roba màgica és un taller familiar on participen els infants i els adults. L'objectiu principal és reforçar el vincle familiar. També es vol promoure la creativitat, la curiositat, la imaginació, la investigació a través del joc simbòlic. Aquest taller passa per diferents fases i l'iniciem prenent consciència del cos i de les seves limitacions seguint les indicacions donades. Tot seguit, cada participant agafarà una tela o un mocador i es treballa la consciència corporal juntament amb la música. Tot això anirà acompanyat de música. Es crea un espai que es vol donar una llibertat de moviment corporal amb el mocador. És un moviment intuïtiu, fluid, que es deixen endur per la seva imaginació i que els conduirà a la transformació. És a dir, es crearà una escena simbòlica del seu estat intern. Amb tot aquest moviment i dansa amb el mocador, que condueix a aquesta transformació, ja sigui d'un personatge, d'un element, d'un animal, d'un objecte, allò que necessitin per a la confirmació i afirmació del jo. I els participants els ajuntarem, es presentaran entre ells i aquí és quan s'inicia la història. És a dir, aniran interactuant entre tots els participants, aniran enllaçant i desenvolupant el que serà la seva pròpia història. A poc anirem tancant tot això, anirem acabant la història, jo com a tallerista els aniré guiant i fem el tancament del taller amb una relaxació on els adults treballaran amb els infants, és a dir, els mimaran, els cuidaran, els proporcionaran un espai i un moment de relaxació. La roba màgica és un taller que a través del joc simbòlic queden reflectides totes aquelles inseguretats, pors, preocupacions i necessitats familiars. Es crea un espai divertit, creatiu i segur on podran expressar emocionalment aquelles necessitats que tinguin en aquell precís moment. Per tant, és únic i irrepetible. I això ajuda a reforçar el vincle familiar a partir de l'observació i de la identificació d'aquestes necessitats. L'infant, a través del joc simbòlic, pot transmetre les seves emocions, que al cap i a la fi és com assimila el món que l'envolta. I és una gran oportunitat pels progenitors no només de poder observar com es comunica el seu infant, sinó també en poder-lo contemplar i admirar en la seva pura essència. I això fa que sigui un moment preciós.